Bé, bon dia a tothom. Us donem la benvinguda a l'Escola d'Administració Pública. Com sempre hi és tradició en l'EAPS Open Lab, comencem puntuals. No esperem ni un minut més, sobretot perquè hi ha molta gent que ha vingut a l'hora que se us ha convocat. Bé, la sessió d'avui, que és la novena sessió de l'EAPS Open Lab, tracta un tema realment interessant, un tema doncs, sobre territoris intel·ligents, sobretot també administracions intel·ligents, no només les Smart Cities, sinó si les administracions també són intel·ligents, els serveis públics intel·ligents, i no des d'una visió exclusivament bonista, és a dir, de flors i violes, sinó també des d'un punt crític de l'experiència d'uns quants anys ja aplicant aquesta matèria doncs, a l'entorn de les ciutats especialment, però també a l'entorn de les regions com l'estratègia Smartcat que impulsa el govern de la Generalitat. Per parlar d'això, tenim un dels millors experts de Catalunya a l'àmbit local, jo diria de més enllà, que és en Pep Budi. En Pep Budi va ser el responsable de tota l'estratègia Smart City a l'Ajuntament de Cambrils en el seu moment. Va dir que ja té una experiència prèvia en un municipi petit, però amb grans projectes, diguem-ho així. I ara actualment és el responsable de tota l'àrea tecnològica i de Smart City, i tot plegat, i us ho explicarà molt millor que jo, perquè aquests càrrecs a vegades són complexes, no? O aquestes responsabilitats, a l'Ajuntament de Tarragona. En Pep doncs, és emprenedor, és un dels puntals de la innovació i de l'administració digital i intel·ligent al nostre país i per això l'hem demanat que vingui. Jo no m'embolico més, simplement doncs, moltes gràcies per venir, Pep, i tot teu. I després, com ja sabeu, d'aquí una estoneta, quan ell acabi la seva intervenció, farem la conversa habitual on esperem que tingueu moltes preguntes, reflexions, debat i que tot plegat sigui molt, molt productiu. Per tant, jo us deixo amb en Pep, que em sembla que baixarà qui baix i estarà... Sí, per si hi ha corrents també. Perquè... També, no? Bé, bon dia. Si em permeteu, baixo aquí baix i així m'espai una mica millor i com deia, segons les preguntes, surto disparat. Bé, gràcies Jesús per la presentació i sobretot gràcies per la invitació. Això d'expert en la matèria, jo crec que a vegades l'expertesa la fa la pràctica o les males pràctiques que t'ajuden a aprendre i al final entomar una mica noves cultures dins de les organitzacions que et permetin assumir riscos i intentar vendre pilots i aquestes històries que et fa d'alguna forma trencar l'estatus quo de les organitzacions amb vistes també a el que està passant una mica al món, no? Perquè estem amb el dia a dia tancats i al final dius, o explorem una mica i intentem avançar-nos a la demanda o al final la societat ens passa pel damunt. No? Com bé comentava el Jesús, porto uns 20 anys al sector públic, des de l'àmbit purament local, per tant, a la trinxera, amb la primera línia amb el ciutadà. I al final, dins dels processos de transformació dins de la casa, doncs, amb l'estadi de maduresa o d'abans en l'àmbit de l'administració electrònica i processos de transformació, doncs, vam considerar oportú doncs, obrir un nou camí que era l'explorar el paradigma de les Smart Cities. Vale? Si jo us preguntés avui, aquest matí, aquí a la sala, quin concepte teniu de les Smart Cities o què és el que us aflora quan us diuen Smart Cities, què opinaríeu? Quin concepte o quin concepte teniu de Smart Cities com a tal? Va, despejem-nos una mica al matí. Sense por, perquè segurament del que dieu o penseu teniu raó. Vale? I per tant, estem aquí per col·laborar i per participar, òbviament, de lo que és el repte de les Smart Cities. Alguna proposta, una visió que tingueu sobre Smart Cities? Alguna pràctica que us hagueu relacionat amb un Smart City? No? Bueno, al final, tot això comença bàsicament per uns... Bueno, bàsicament, la presentació anirà enfocada una mica a la contextualització i una mica de tendències sobre per què d'això Smart Cities i en quin punt ens trobem, més que a un caràcter o presentació eminentment tècnica. Vale? Per tant, si hi ha tecnòlegs, friquis de la tecnologia i tal, us demano disculpes per anticipat perquè no pretén ser una presentació molt tècnica, vale? Sinó que és una presentació una mica de contextualització, conscienciació, vale? I també que anem detectant una miqueta les evolucions que ha anat seguint
aquest concepte barra via filosofia. Vale? Per tant, jo crec que tenim una sèrie de reptes o megareptes o megatendències a nivell global, vale? On els territoris estan sotmesos bàsicament a problemes en l'àmbit del canvi climàtic, vale? A una gestió eficient dels recursos, vale? Ja sigui econòmics, naturals. Tenim una densificació de les ciutats, val? També tenim un creixement demogràfic important, val? I a la vegada tenim un envelliment de la població bastant important. Val? Tenim un repte pel davant que és la longevitat i per tant com garantim una mica la qualitat de vida de les persones en aquesta nova situació. Val? Paral·lelament tenim unes tendències on nosaltres com a ciutadans entomem la maduresa de les tecnologies de la informació i la comunicació, val? I per tant estem en un entorn on l'hiperconnectivitat i la mobilitat ha promulgat ha promogut que nosaltres com a ciutadans entomem la tecnologia perquè ens emporta valor i aquesta maduresa fa que canviem els hàbits de la relació, els hàbits de consum, val? La relació amb els nostres fills ha canviat, els nostres fills o tenen mòbil o ens comuniquem a través de WhatsApp o bàsicament ja no sabem el tema d'abans que arribes a casa, et truques, no sé què, tot això ha canviat. Vale? I per tant, estem en un entorn on la tecnologia és totalment disruptiva i els serveis són totalment personalitzats, ubicus, vale? En qualsevol lloc, en qualsevol moment, tenim accés a informació, a prendre decisions o inclús a produir coneixement i produir informació. Vale? Tot això ho entomem bàsicament perquè ens aporta valor. Ens aporta un valor i, per tant, aquestes tendències les entomem i l'administració pública, davant de tot això, com reacciona? Pues reacciona a vegades tard i, a més, malament. Vale? Per què? Perquè el mercat, d'alguna forma, pròpiament per supervivència o per competitivitat, el que fa és innovar, treure nous productes, nous serveis. Val? Entre aquests productes i serveis es consoliden a la societat, passen uns 5 anys. Val? En el moment que el ciutadà diu hòstia, això m'aporta valor, ho entoma i realment canvia els hàbits de consum, passen uns altres 5 anys. Hàbits de consum, hàbits de comportament, hàbits de relacions. Entre que el ciutadà entoma i canvia els hàbits i l'administració s'entera, passen 5 anys més. Val? I llavors diu, hòstia, hem de començar a regular això, hem de començar a legislar-ho, hem de començar... Abans no legisla i l'administració acaba realment entomant el repte, passen 5 anys més. Per tant, òbviament, estem en un escenari en què l'administració arriba tard a les tendències, vale? I per tant, d'alguna forma, intentar avançar-nos a tot aquest tema explorant permanentment les tendències o reptes que hi ha a nivell global. Vale? Si no en tingués prou, arriben noves tecnologies disruptives. Disruptives per què? Perquè canvien totalment les regles de negoci del mercat. Val? Moltes empreses, petites start-ups, són capaces de competir amb grans monstres gràcies a totes les tecnologies disruptives. Val? Ja no calen grans capacitats d'inversió per a fer front a competència amb monstres del mercat. Per exemple, tot el tema del cloud. I em direu, hòstia, el cloud ja fa temps que va, ja soc consumidor de cloud. Vale, doncs intenteu traslladar això a l'administració, vale, amb la llei de contractes que tenim, amb el canvi cultural, amb el canvi econòmic, partides d'inversió, sempre busquem inversió, això implica passar a despesa corrent, tenim pressupost de despesa corrent, els capítols 2 estan totalment trencats, desbordats, per tant, la tecnologia hi és, però a nivell d'administracions ens costa com entomem tot això. Val? En quant als petits o el sector privat són àgils, implantant aquestes tecnologies, nosaltres ens costa molt adoptar aquests canvis. Internet de les coses. Estem davant d'una nova era d'internet. Vam començar per la web, vam passar per les xarxes socials, internet de les persones, arribem a un escenari d'internet de les coses. Internet de les coses no concebim només com a part tecnològica de sensòrica, sinó el potencial que això ens dona d'adquirir informació, tractar informació, prendre decisions, val? I per tant anar cap a un escenari que després veurem
que és pròpiament la de l'administració intel·ligent. No? Big data, sí que sona, i sí que hi ha pràctiques, però el repte real està en com som capaços de preguntar realment aquestes tecnologies perquè ens donin el que realment volem. No estem preparats en l'àmbit de l'analítica de dades, no tenim perfils professionals en aquest sentit. Vale? Per tant, tot això també va de canvi cultural, de noves competències digitals, de nous perfils professionals que ens hem d'anar adaptant en tots aquests reptes. Vale? 5G, hem dit hiperconnectivitat. El 5G serà també totalment disruptiu, no solament per la baixa latència i grans capacitats que tindrà, sinó perquè obrirà noves oportunitats de negoci, nous mercats que ara desconeixem. Vale? Blockchain. Blockchain també us ho tinc molt a parlar, vale? No està madur encara en aquests moments, però si mireu una mica la tendència, darrere que hi ha un gran consorci que és l'Àstria, no sé si us sona, on hi ha moltes empreses de l'IBEX 35. Això què vol dir? No és una tecnologia madura, però si el mercat IBEX 35 està darrere, és que veu que això desintermediarà totalment el mercat. Val? Tots aquests tercers de confiança que data d'avui tenim, registres de la propietat, la pròpia administració, que actuen moltes vegades com a tercer de confiança, blockchain trencarà això. Val? Aquesta confiança es delega en una xarxa que per la pròpia disseny o la pròpia infraestructura aporta confiança, seguretat, val? Descentralització, i per tant aquests tercers de confiança o aquesta centralitat que tenim es diluirà molt. Val? Intel·ligència artificial, que barrejat amb el Big Data, ja no estem parlant de business intelligence o de quadres de comandament que són merament descriptius. Estem parlant de serveis que et prescriuran, val? O t'ajudaran a la presa de decisions en l'àmbit d'administració intel·ligent, territori intel·ligent, o en qualsevol de les dimensions que després veurem. Val? Per tant, hi ha un repte important sobre la taula que sí o sí ens tocarà. Val? Això del procediment administratiu, administració electrònica, bueno, no deixa de ser una part més, vale? Però que hem d'obrir mires i parlar ja d'administracions intel·ligents que vagin entomant aquests ecosistemes. Vale? Per tant, davant de tot això, també un altre palabro que he anat sentint últimament, suposo que és el de la transformació digital. Vale? I no res més, i no m'ho feu definir tampoc, perquè al final, si ho busques a Google, hi ha 78 milions d'entrades, amb el qual cadascú té una definició pròpia i cadascú us exposarà una mica de què va la transformació digital. Però sí que va de com les empreses a data d'avui veuen això i realment adopten una estratègia o uns processos que intentin transformar les organitzacions, val? Des de tots els punts de vista. A nivell estratègic, a nivell de lideratge, a nivell de transformació de processos, sota un paradigma digital purament, per tant, reconcebint o redefinint els serveis des de l'òptica digital, vale? Redefinint els punts de contacte amb el ciutadà, amb els clients, fixeu-vos la banca, tanca oficines, remodela oficines, un tracte més personalitzat, val? Abans un crèdit donaven, què, en 3 mesos, 6 mesos, val? Anàlisi de riscos, no sé què, ara quasi bé vas a l'oficina i surts amb un crèdit al moment i personalitzat. Per què? Perquè darrere tenen tècniques de Big Data, tenen tot el teu perfil, totes les teves dades, i amb sistemes d'intel·ligència artificial te fan avaluació del risc al moment i li diu si li pots donar o no li pots donar. Vale? Per tant, aquest context hi és. I si el ciutadà això cada dia està al damunt, quan se'n vagi a l'administració i ha d'agafar un tíquet, fer cua, porta 25 papers i no sé què, anem malament. Vale? El ciutadà és molt més exigent, perquè diàriament la relació amb la ciutat, amb les empreses, serà així i amb l'administració no serà així. Vale? Per tant, transformació digital, estratègies, o s'ha d'institucionalitzar d'alguna forma realment una estratègia de transformar processos, relacions amb els ciutadans i sobretot cultura. Vale? Va de persones i per tant hem d'acompanyar, competenciar. Vale? Aquesta sessió d'avui, o les sessions que porteu fent aquí a l'EPC Open Lab, és un símptoma d'això, d'intentar conscienciar, acompanyar, difondre, perquè realment
ho entomeu dins de la vostra feina dia a dia. Per tant, les smarts, en quin punt ens trobem? Veiem tot això, tendències, les smart cities, a on es troben amb tot això? Les smart cities, al final, en aquests moments, jo m'atreviria a dir que és una confluència de tot això. Confluència de tendències, reptes a nivell global i tendències tecnològiques que els ciutadans entomen amb pròpiament els reptes, tendències, amb la disrupció de les tecnologies noves. Vale? I per tant, amb el context que ens trobàvem de crisi, Europa defineix tots uns plans de transformació on el que pretén és que la societat generi nova economia basada en la innovació i en economia digital, val? I crea les agendes d'Europa, que això és traslladat a l'àmbit estatal, que era l'agenda digital, on comença a aparèixer el concepte de ciutats intel·ligents, val? Per donar la capacitat a les ciutats de transformar-se en ciutats intel·ligents, però potser des d'una primera òptica més d'eficiència en la gestió pública. Val? I, òbviament, l'agenda digital de Catalunya 2020, val? On tot això es trasllada d'alguna forma amb estratègies i plans d'actuació en aquesta línia. Per tant, hem vist uns reptes molt variopintos, val? I per tant, les smart cities comencen a agafar un caràcter molt polièdric. És a dir, no va només de tecnologia, sinó que va de com millorar la qualitat de vida, bàsicament posant la tecnologia a disposició dels ciutadans. Val? Per tant, no és que hi hagi un concepte únic, sinó que smart cities va més d'una filosofia de que de forma polièdrica o de forma holística som capaços de, mitjançant tecnologia, millorar els serveis dels ciutadans. Val? Per tant, veiem que té un impacte territorial, val? I si em permeteu, com a territorial no enfoqueu les vostres ciutats o els límits geopolítics o en base al cens de població. Va de la ciutat, òbviament, i l'àmbit d'influència en el que tinguem, val? Perquè al final venen turistes d'altre lloc i bé parlem de destinacions turístiques intel·ligents. Venen persones a treballar a la ciutat, val? Per tant, la mobilitat de les persones i l'afectació amb el nostre territori també és comuna i per tant no ens podem circumscriure només amb el nostre límit territorial, val? O per competències, diguem-ho així. Vale? Va d'eficiència, també va de gestió pública. Vale? Aquestes tecnologies que estàvem dient ens permeten arribar a monitoritzar uns serveis públics, val? Amb una retroalimentació que ens ajudi a prendre decisions i, per tant, no solament ser eficaços, sinó afegir una component econòmica perquè realment siguem eficients, optimitzant recursos, val? I, per què no, monitoritzant el concessionari d'un servei públic perquè realment puguem certificar que allò que està fent ho està fent bé. Val? I això què passa? Que també porta a un canvi cultural d'aquests serveis que estem concessionant, més que anar per immobilitzats o per inversions en vehicles, per exemple, del tema de gestió de residus o recollida de residus, anem ja pensant en qualitat de servei. Si hi ha unes freqüències programades, hi ha unes tones de residus a gestionar, doncs hem de ser capaços de verificar, val, i pagar per qualitat de servei, que dimensioni els recursos en base al servei, al concessionari. Val? També va de mobilitat. Val? Va d'economia, com millorar la competitivitat del nostre territori, de les empreses, dels emprenedors. Val? Generar nova economia, bàsicament la tendència és la nova economia verda, val? I nova economia digital, basada en dades. Val? Després comentaré una mica aquest tema. També va d'administració, òbviament. Val? La gestió de lo públic, que comentàvem fins ara, l'eficàcia, l'eficiència, com obrim també les corporacions i facilitem informació perquè el ciutadà estigui empoderat i pregui decisions. Val? Va de ciutadania, òbviament, val? Com a centre. Com el centre de les polítiques o d'aquesta predisposició de la tecnologia que li porti valor. Val? Tot això, tot aquest caràcter polièdric, òbviament,
requereix d'un model de governança bastant brutal. Val? Perquè si us fixeu, amb tota la carta logística que té, des de les corporacions, des de l'administració pública, gestionar o governar tot aquest tipus de projectes, val? Implica doncs, des de gestionar infraestructures, a relacions amb ciutadans, amb centres de coneixement, bueno, al final requereix una governança del plegat important. Vale? Centrant-nos una mica amb el títol de la sessió, val? Tot i que és el caràcter polièdric, m'agradaria centrar-me en dos aspectes. Val? El títol de la xerrada era en territoris intel·ligents, administracions intel·ligents. Val? Al final, una de les dimensions que és pròpiament el territori, que com bé deia abans, no penseu únicament en l'àmbit purament local o competencial, al final serà un element, val, primordial on la ciutadana es relacionarà amb la ciutat o amb l'entorn, mitjançant la connectivitat. Dèiem abans la hiperconnectivitat i dèiem abans també que arribarà el 5G i arribarà a concessionàries on sensoritzaran elements de l'espai urbà. La connectivitat és un element fonamental. Val? Per tant, serà l'espai natural de relació del ciutadà amb les ciutats. I l'administració pública ha de ser capaç, de, a través dels serveis i de la connectivitat, obtenir dades i d'alguna forma avaluar el pols de la ciutat per detectar quins són els nous hàbits del ciutadà i quines són les noves necessitats. Vale? Ara estem mesurant o estem rendint comptes en base a una prestació de serveis que potser a vegades no cobreixen ben bé necessitats, però som uns excel·lents gestors perquè estem donant uns serveis, tenim uns rendiments i ja està. I moltes vegades també ens valoren perquè, hòstia, m'has esgotat el 100% del pressupost. Inclús m'han anat una mica fora. Per què? Perquè si no també ve el conseller o qui sigui i diu, hòstia, et sobra partida, me l'emporto cap a un altre lloc perquè se la gastaran. Vale? Per tant, no es prima tampoc l'eficiència amb aquesta gestió pública. Si tinc un pressupost X i me'l gasto un 50% i he aconseguit els objectius, hòstia, xampany i pastes, no? Al final, aquesta eficiència, amb la cultura una miqueta diguem, de lo públic, no està tan valorada. Vale? Com deia abans, si algú agafa la llei de base de règim local, no? Ens circunscrivim bàsicament amb les competències que tenim, el transport públic, aigua potable, no sé què, però no agafem la llei de bases de reptes locals, diguem-ho així. Vale? No ens destinem només a la norma. Vale? Per tant, va d'àmbits d'influència, necessitats comunes, establir sinergies amb el territori i, per tant, no mirar-se el melic constantment, sinó obrir mires, col·laborar amb poblacions veïnes o amb àrees metropolitanes, val? I afavorir coses d'escala i projectes comuns. Per tant, hem de ser capaços de que amb aquest polze de la ciutat, val? Hem de ser capaços d'alguna forma recollir informació, però a la vegada, amb aquesta visió d'àmbits d'influència o de necessitats comunes, hem de ser capaços de compartir aquesta informació, val? I ser capaços de comparar-nos també. Al final, el ciutadà, si ha d'anar a una població veïna o ha d'anar a treballar en un lloc o ha de portar els nens a una escola, ha de ser capaç de prendre decisions en base a la informació que nosaltres reportem. Vale? Al final, diguéssim que podíem tindre un TripAdvisor de l'administració o dels centres educatius i tu avaluar doncs, què m'interessa, on m'interessa més portar els nens. No per ubicació geogràfica, sinó per valoracions o per informació que l'administració reporti. Vale? Tot és discutible, eh? Després ho comentarem. I si entrem purament en l'àmbit de l'administració, vale? Comentàvem abans l'administració electrònica, administració digital, potser tu començaria a tocar parlar d'administració intel·ligent. Vale? I aquí, si em permeteu la llicència, jo parlo d'administració House. Coneixes tot House? Vau veure la sèrie? Sí? Era disruptor també, no?, al seu moment. Trencava esquemes de que era un hospital, de que era un metge. Quin era la seva premissa? Ho he ficat a baix, però no es veu. Tothom menteix, no?
Per tant, què passava? Quan venia un pacient, no? El primer que el pacient li deia, doncs ell òbviament ho posava en dubte, i què feia? Doncs bàsicament el primer que feia era explorar. Agafava i començava a explorar el pacient. Doncs això és el que ens toca a nosaltres, com a administració. Tindre un ull ficat a fora i recollir tendències i evidències i canvis d'hàbit per començar a internalitzar el que està passant. Sí? Un altre tema, agilitat. L'administració és àgil? Llastimosament no. Som innovadors? Home, cada vegada més, no? Ho intentem, sí o no? I prenem riscos? Això és més fotut, no? És a dir, jugar amb els diners públics, intentar assumir riscos, és complicat. Però va amb la cultura del nou paradigma. És a dir, al final hem de fer pilots, vale? I Smart Cities també va d'això, és a dir, intentar arriscar-nos, fer petits pilots, també per intentar explicar coses, perquè els Smart Cities, tots veniu amb una idea al cap d'aquests Smart Cities. I no sabem si ens hem relacionat amb Smart Cities o no, o allò que estem fent servirà o no servirà. Per tant, també cal molta comunicació, molta de pilot previ, perquè el ciutadà també interactuï, vegi quina valor aporta, monitoritzem, interessa o no interessa, cobrim necessitats. Vale? Per tant, també hem d'assumir riscos en aquest nou entorn. Vale? I, òbviament, després també hi ha un risc macro, és a dir, com escalem tots aquests pilots. Moltes coses s'han quedat en pilots. Vale? No s'han escalat. Hi ha problemes d'escalabilitat d'aquests projectes. Vale? I, sobretot, quan parlem de projectes col·laboratius amb altres territoris. Vale? Arribem a la part jurídica i ens diu és que no tens competències per donar aquest servei a un altre municipi. Te'n vas a la Diputació, és que ara no toca això. Vale? I què fem? Com escalem? Vale? Per tant, tenim aquí una escletxa o un punt feble a l'administració de que per la part pràctica o la part de territoris sí que estem oberts a col·laborar, a fer projectes i tal, però per la part competencial, jurídica, contractual, tenim problemes. Vale? Seguim amb el house. Hem explorat, hem fet proves, val? Però les decisions o el diagnòstic en base a què el feia? Purament amb dades. Sí o no? Analítiques, etc. Doncs aquí estem igual. L'administració, com a proveïdora de serveis públics, els serveis per naturalesa són intangibles. Per tant, com decidim o com prestem serveis si no ens fonamentem en dades. Vale? Per tant, el repte principal de l'administració està en com ens convertim en organitzacions que es diem ara data-driven. És a dir, com fiquem les dades com a actiu a la corporació. Vale? I aquí implica una altra vegada governança. Vale? Hem de ser capaços d'identificar orígens de dades, catalogar-los, posar-los en valor, i passar de les dades en brut a contextualitzar-les perquè portin informació als gestors públics, vale? I puguin analitzar i prestar serveis d'una forma eficient. Vale? I aquí hi ha una altra línia de debat, vale? Que és pròpiament la qualitat de les dades. Vale? O sigui, no totes les dades són bones. Vale? Per tant, aquí també hi ha uns índexs, uns llindars d'error, barra marges de maniobra. Vale? Per tant, les administracions tenim moltes dades, però a vegades són de bona qualitat. Vale? I aquí podem entrar doncs, des de pròpiament el disseny d'un sistema d'informació de base a com el tenim i com se vincula al territori, com se vincula a qualsevol altre àmbit. Vale? Disseny dels serveis. Amb les dades com el centre de tota la nova definició de serveis públics, vale? Hem de dissenyar-los ja pensant en què? Amb l'obertura per defecte de totes les dades o informació que ens generi, val? Via de transparència activa, val? Oferint el dret d'accés a la informació, val? Pensant també en la reutilització, tenim normes, val? En aquest cas sí que hi ha norma i antiga, val? Modificades posteriorment, que pensa ja en la reutilització d'aquestes dades. Val? Pensant també en les dades que ens vindran de l'àmbit dels Smart Cities, val? I també des del pròpiament
el procediment administratiu que estem acostumats. És a dir, al final, per satisfer els drets dels ciutadans via procediment administratiu, hem de tenir un prisma també de com produirem i resoldrem aquestes gestions. Per tant, al centre hi ha d'haver les dades i hem de ser capaços de pensar ja en aquests quatre conceptes a l'hora de prescriure o dissenyar serveis nous, val? O a l'hora de transformar-los. Parlant de transformació digital, tots aquests processos els hem de transformar sota aquesta nova òptica. Val? I també serem administració intel·ligent si som capaços en qualsevol moment de respondre a això. Però no solament nosaltres, sinó el ciutadà. Si nosaltres obrim per defecte i el ciutadà, i els serveis estan sotmesos permanentment a una auditoria social, val? I això em refereixo a un rendiment de comptes continu, val? Si som capaços de respondre a això, què, per què, quan, on, qui, com i quan, realment tindrem informació per prendre decisions i a la vegada a recuperar la confiança del ciutadà amb el sector públic. Vale? Obertura per defecte. Tot això que dèiem abans, val? Per defecte ha d'estar obert. No hi ha altra via. No hi ha altra via de realment tancar el cercle de la transformació digital a les ciutats intel·ligents si no tot allò que produïm, tot allò que recopilem, no ho posem a disposició de la ciutat perquè generi nou coneixement, nova economia. Val? Per tant, és un 360 graus que hem d'anar movent. Vale? I aquí us deixo una part, una reflexió del Borja Chuara. Vaig tenir el plaer de participar en una taula amb ell. I em va agradar perquè realment fa una taula rasa de què considera ell una administració intel·ligent. Vale? I aquí hi ha un decàleg que us ho deixo, on és bastant disruptiu també, perquè al final, per exemple, la part de pressupostos de base zero, els pressupostos de l'administració com es fan? Copi, l'any passat, paste, més o menys un 10% i tenim pressupost nou. Vale? Deixem-ho resumir així. Vale? Si realment tenim una administració intel·ligent, on hi ha uns programes estratègics, uns plans, unes actuacions, vale? Això determinarà el pressupost i les prioritats d'inversió o de despesa. Vale? El copy-paste et dona a veure que no hi ha pròpiament una estratègia continuista. Vale? Per tant, cultura de gestió per projectes, programes i actuacions. Vale? Polítiques basades en dades, que és el que estàvem comentant fins ara. La monitorització i l'execució, tant de les programes i actuacions que estan planificades com monitorització dels serveis públics via territoris intel·ligents, sensorització, captació de dades, avaluació, etc. La rendició de comptes permanent, que us comentava, hem de tornar i explicar contínuament què estem fent, com ho estem fent i amb quins recursos ho estem fent. L'avaluació de resultats, el debat de la liquidació del pressupost, tot això. Quan parles d'obrir o quan parles de plans i programes, quan parles d'aquests temes, doncs ja, però és que l'oposició se'n fotrà el coll. Bueno, ja, l'oposició i la ciutadania i la resta. La supressió de l'índex d'execució pressupostària, que us comentava abans. Vale? Es premia aquell que es gasta tot el pressupost i si pot una mica més. Vale? En quan, bueno, realment hi ha impacte, hi ha valor, hi ha resultats. Vale? I al final el que deia ell és que bueno, tot això s'ha de també premiar o sancionar. Vale? Si no, si no premiem realment l'eficiència, la gestió pública eficient, doncs, bueno, al final un queda amb el dia a dia. Bueno, us ho deixo aquí perquè crec que és una reflexió important. Vale? Vale. Visto lo visto, la filosofia, deixem-ho dir així, vale? La filosofia Smart City, cada vegada traieu-li més la part de City, vale? I fiqueu-vos més amb la part del ciutadà, vale? Que us deia abans, és a dir, al final, la City, deixem-ho amb que, bueno, és simplement el concepte on va néixer, però com que va de territoris o d'àmbits d'influència, va de ciutadà, vale? Al final, la ciutat es concep com a plataforma, vale? Diguem-ho així, on es produeixen o hi ha un ecosistema digital. Al final el concepte de la filosofia de Smart City va amb
la ciutat com a plataforma per construir ecosistemes digitals, val? I aprofitar sinergies per a la transformació digital. Com dèiem abans, la transformació digital, amb el primer context que dèiem, estava enfocat de portes cap a dins. És a dir, al final, aquestes corporacions el que fan, o institucions públiques, és adoptar la transformació digital a dins, bàsicament amb la relació al ciutadà, però no estem acostumats a fer una transformació digital a l'extra, és a dir, que si la ciutat és una veritable plataforma, hem d'obrir espais d'innovació oberta, posar en valor les dades, afavorir nova economia, val? I per tant, parlem de la ciutat com a plataforma de transformació digital en aquesta obertura també d'aquest procés de transformació digital. Val? Per tant, amb el context que estem parlant, hem vist que les dades ha de ser un actiu, sí o sí, no toca altra. Hi ha les noves formes de relació, vale? I prenent el pols de la ciutat via plataforma, que ara veurem, hem de ser capaços de determinar nous serveis públics, vale? Detectar noves necessitats i prendre decisions per cobrir-les. I continuem a continuar. Monitorització, nous serveis públics, noves necessitats, decisions i anar fent. Vale? Per tant, aquí us deixo una mica la concepció o el model que en aquest cas s'estan treballant a Tarragona de lo que seria la ciutat com a plataforma. Vale? I teniu extrem a extrem des del ciutadà, els serveis que percep, però no només serveis digitals, sinó l'ecosistema amb els labs, val? Amb dades obertes, amb solucions apps mòbils, amb portals web, amb tramitacions. Vale? Pròpiament els serveis, residus, edificis, enllumenat, turisme, patrimoni, etc. Vale? I com això interactua cap a la corporació. Vale? Amb connectivitat, en quins tipus de xarxa, en quins desplegaments de connectivitat hem de fer. Per ara tenint una plataforma de ciutat que tot això sigui capaç de mesurar el polze i donar informació als gestors públics i a la ciutadania pròpiament. Vale? I com a últim estadi tenim la part dels sistemes d'informació clàssica de tota la vida. Vale? No sé si aquí va... Ah, sí que va. Vale? Per tant, ciutadà, val? Serveis, la part de sensòrica o de com reportem informació de la ciutat o la relació del ciutadà amb la ciutat cap a la plataforma de la ciutat, val? Espais de monitorització de la ciutat sobre alguns verticals, energia, mobilitat, etc. Val? I com entomem des dels sistemes d'informació interns de la corporació, de pròpiament la producció administrativa, la gestió, val? Hem de ser capaços també de lligar-ho amb la gestió administrativa. No tenim un sistema de gestió de l'administració, expedient electrònic, etc. i tenim una plataforma de ciutat. No, hem de ser capaços de creuar i certificar coses que estan passant a la ciutat, de concessions de serveis públics. Vale? I, òbviament, tot això, doncs, involucrant amb les empreses municipals, val? Quadres de comandament integrals, que ajuden a prendre decisions. Val? Per tant, la ciutat com a plataforma. No ens focalitzem només amb aquests estadis de Smart Cities, en plataformes de ciutat intel·ligent. Això té una imbricació directa amb els sistemes d'informació interns, val? Amb les facturacions, amb la comptabilitat, amb avaluacions, amb els plans i programes, vale? Que dèiem abans, plans i programes, objectius. Tot això ens ha de reportar informació cap a l'estratègia i ser capaços d'avaluar-ho amb els quadres de comandament i reportar-ho. Vale? Per tant, ara sí, si intentem descodrinyar aquesta part d'aquí, que és pròpiament la plataforma de ciutat, vale? Tenim estandardització ja, vale? Hi ha una ISO, la 178.104, que intenta definir com ha de ser una plataforma de ciutat intel·ligent. Vale? Identifica components, peces, vale? Perquè això sigui possible. Vale? També és veritat que a nivell de Barcelona, doncs, tenen la plataforma CTOs, vale? Que també tenen molt alineada en aquest àmbit, vale? Que estan acabant d'implementar, i també la liberalitzaran. Per tant, programari lliure, obertura de, en aquest cas, o reutilització d'eines, vale? Economia d'escala, etc. etc. Hi ha altres plataformes, tipus Firework, que ha sortit d'Europa, on hi ha operadors privats que les implanten. Val? També teniu la plataforma o el disseny de la plataforma de la Diputació de Barcelona, val? Que en aquest cas és un agent impulsor i un agent actiu en donar aquest servei als municipis de l'àrea de Barcelona, la província de Barcelona. Val? No tenim aquesta sort a Tarragona, de moment.
I aquesta era la plataforma que s'estava dissenyant des de la Generalitat via estratègies mercat, igual que tenim el farull, on estàvem dissenyant la plataforma de ciutat, val? Però amb una visió de construir una smart region, és a dir, el que comentava abans del territori, no? Que aquestes plataformes siguessin capaços d'interoperar amb altres plataformes d'altres ciutats per intentar homogenitzar, comparar, agrupar dades de tota la regió. Vale? Són diversos models, vale? Però que sapigueu que tenia una part d'estandardització ja via la 178.000, amb el qual tenia una mica dels components que s'han d'identificar a l'hora de muntar una plataforma de ciutat. Vale? Però com deia abans, no es destina únicament a la tecnologia o a la plataforma tecnològica. Vale? Al final han de ser capaços d'afavorir sinergies, ecosistemes d'innovació oberta, val? D'aquí les figures dels labs famosos, i el lab d'avui aquí també és un exemple, on tenim aportació d'idea, innovació, cocreació de serveis, val? Però tot això es fonamenta en dades. Hem de ser capaços de reportar, donar dades i informació que permetin generar aquesta nova economia. Vale? I l'última pregunta, ho estem aconseguint? Home, doncs, sincerament, si un fa una ullada a el que està passant una mica, no? Amb l'exploració que he anat dient al llarg d'aquesta xerrada, doncs, bueno, hi ha iniciatives, hi ha consciència. Vale? Per tant, des de Sant Cugat, Cambrils, Terrassa, Reus, les estratègies Mercat, Sant Feliu, teniu exemples, val? A Barcelona i a Tarragona, de que estem treballant en aquesta línia. Vale? I per tant, jo crec que sí que estem fent camí, sí que hi ha consciència. Vale? Teniu marcs de referència. Vale? Qualsevol estratègia de l'àmbit dels Smart Cities heu de tindre unes referències o anar alineats amb unes referències, com és l'Horizon 2020, les estratègies d'agenda urbana. Vale? Hi ha estratègies que hem d'alinear-nos també per una part important, que és que tots aquests projectes i totes aquestes plataformes costen diners. Vale? I per tant, a Europa hi ha diners per aconseguir aquests tipus d'estratègies, per fer-les factibles. Vale? I per tant, l'estratègia, òbviament, ha de determinar un model de ciutat o de territori que volem esdevenir, val? Però ha d'anar alineat amb els reptes o megareptes que dèiem al principi. I per tant, les agendes digitals d'Europa, de l'Estat, de Catalunya, val? Les hem de tenir presents. La pròpia nostra, nosaltres tenim per un costat la Fundació Tarragona Smart, era Smart City i ara s'ha canviat per Smart Region. La Fundació treballa en un àmbit més territorial i d'àmbit d'influència al que és el Camp de Tarragona. I pròpiament l'Ajuntament ha adoptat l'estratègia pròpia interna ETGN 2022, un nom com un altre, però que sí que intenta establir sobre els tres pilars nous que dèiem de nou model TIC a nivell d'infraestructures i serveis, posant el focus sobre les tecnologies que vindran, val? I que ja tenim a data d'avui. L'altre és el govern digital obert i transparent per defecte, l'obertura, la reutilització per defecte des de la producció administrativa, per agafar la tercera pota que és com internalitzem tota la gestió de l'espai urbà i aquest sensor de la ciutat. Val? Òbviament, amb una governança estratègica, parlava de governança, tot això hi ha qui ha fet oficines tècniques externalitzades, hi ha qui ha fet oficines internes, hi ha un director de projectes Smart Cities, en qualsevol cas hi ha d'haver algú que coordini, que agrupi iniciatives, val? I projectes en aquestes línies. Val? I també el posicionament com a objectiu o element transversal i la innovació. Val? La innovació, hem dit abans que hem de ser capaços de ser organitzacions ambidextres, val? Mentre estem produint el dia a dia, hem de tenir una visió, una exploració en què estem internalitzant totes les noves tendències. Val? Però si ho estem aconseguint o no, realment ho marquen els indicadors. Estàvem dient abans rendiment de comptes, objectius, doncs hem de ser capaços de mesurar-ho. Val? Tot i de les estratègies, en aquest sentit, hi ha una ISO que és la 37.120 que estableix un conjunt d'uns 100 indicadors on avalua realment si aquesta filosofia smart va tenir èxit o no. Vale?
I també tenim una altra línia que és els objectius de desenvolupament sostenible. Vale? Això va, els objectius estan, són de les Nacions Unides, vale? I és un altre element a mesurar perquè també són intangibles, vale? Com la pobresa, com l'ocupació. Per tant, hem de ser capaços de mesurar, vale? Aquests indicadors, diguem-ne, potser més subjectius, diguem-ho així, vale? No tan mesurables directament, objectius. Per anar acabant, dèiem si ho estem aconseguint, doncs òbviament estem fent camí, estem conscienciats, ens falta agilitat, ens falta poder escalar iniciatives, val? Però bueno, és com el nen, al final té un model, val? I falta anar madurant en aquest sentit. Val? Per tant, si us sembla bé, jo resumiré dient que sí que anem a bon camí, però ens falta encara madurar en aquest sentit. Vale. Pues, gràcies i espero que hagi sigut interessant. Sí, anem bé, molt bé de temps. Teniu molt temps per fer preguntes. Jo crec que ha estat una presentació que ha tocat molts temes i tots ells molt interessants i a més els ha obert, per tant potser els podeu tancar vosaltres o els pot conjuntament els podeu anar tancant, per tant teniu molta estona per fer preguntes, aneu a aixecar la mà i les meves companyes us aniran passant el micro per aquí al davant. Hola, bon dia, la pregunta és molt, molt ràpida perquè al final anaves tan ràpid que no t'he enganxat al final. Quan has parlat dels objectius de desenvolupament sostenible de l'ONU, anteriorment has parlat de 100 indicadors. Podries repetir, sisplau, d'on surten aquests 100 indicadors? Sí. I quin és l'autor? Merci. Els 100 indicadors, diguéssim que es crea a través de les primeres iniciatives de Smart Cities, val? Amb la voluntat d'homogeneïtzar i d'estandarditzar una mica aquesta gestió de les ciutats, es crea una ontologia a través del que es diu el City Protocol Society, val? Que estava liderada també amb membres d'aquí de la comunitat de Catalunya. I el que fan és, a part de definir un model ontològic de les ciutats o dels territoris i aquestes relacions que veiem, no?, dels ciutadans amb tots els serveis públics, entra en el grup de treball d'estandardització de UNE, amb el qual participen i s'estableixen uns 100 indicadors per poder avaluar i comparar, val, les ciutats. Val? I de fet hi ha alguna web, que en aquest cas no l'he posat, però jo, si cas, te la faig arribar, on hi ha un portal que es permet comparar ciutats en base a aquests indicadors. Vale? I si no recordo malament, hi havia València, Barcelona i altres ciutats del món, però en l'àmbit nacional crec que hi havia dos o tres. I et permet això, comparar a nivell educatiu, a nivell d'ocupació, a nivell de, bueno, indicadors estandarditzats que permeten comparar les ciutats o territoris. Hola, què tal? Soc el Miquel Àngel Abril, treballo a l'Agència de l'Habitatge de Catalunya, l'equip de comunicació. Primer, gràcies per la ponència, Pep, ha estat molt inspiradora. Voldria fer-te dues preguntes ràpides. La primera seria, a tota aquesta filosofia smart, entenem que va lligada també a un canvi de valors. La primera pregunta seria, tu creus que l'administració coneix els seus propis valors per estar preparada per aquest canvi paradigmàtic de la smart? Aquesta seria la primera pregunta. I la segona, la primera part de la teva ponència has fet una diagnosi de que anem tard i malament, que això és, bueno, és evident. Lligant-ho amb el final, aquesta maduresa, no?, d'aquest nen que va creixent, m'agradaria preguntar-te quines amenaces o resistències detectes respecte a la teva experiència en aquest camp i en el temps que portes en l'administració perquè aquest creixement no es doni d'una forma més sostenible però més ràpida també. Quines amenaces reals, concretes i sinceres creus que hi ha perquè això no es doni d'una forma més ràpida? Gràcies. Vale,
No, no, parlem en plata, ja està. Apaga la càmera, sisplau. Perdona, la primera m'has dit... Ah, valors, valors. Sí, òbviament, és a dir, tot això posa en crisi, però no solament l'administració, de forma generalitzada, l'ètica i els valors en aquest àmbit de la gestió de les dades i la privacitat de les persones. No? Per tant, en el nostre cas, se li supone que tenim protecció de dades, veiem l'intimitat de les persones i, per tant, és més com articulem aquest tema amb els concessionaris o privats que es relacionen amb nosaltres. Vale? Per tant, hem de tenir molt clar que tot això va via plecs tècnics, vale? Per tant, confidencialitat, la sobirania de les dades de qui és, les dades me les envies a mi, vale? Al final estem acostumats a concessionar un servei, empresa, dona'm tu les solucions i jo, pues bueno, vale? I ha de ser al revés, és a dir, la tendència ha de ser que amb els plecs tècnics hem de requerir la informació, no? Tu pots tenir la teva plataforma, la teva solució, però la informació me l'envies a mi i me l'envies com jo et diré i si falta sensoritzar, m'ho sensoritzes tu. Vale? Però la informació o el control del servei l'hem de tenir nosaltres sempre. Vale? L'ètica i els valors està supeditat també amb, òbviament, amb les tendències. És a dir, tots som conscients que estem lliurant dades a operadors d'aquestes solucions tecnològiques noves, no? Aquestes tendències, però ho estem fent i estem disposats a fer-ho. Ara, realment qui triomfarà amb aquest nou entorn digital és el qui sigui transparent i et digui qui us està fent les dades, a qui les està cedint, val? I per tant t'expliqui realment els seus valors i la seva ètica envers el tractament de les teves dades. Val? Això genera confiança, val? I en aquest sentit seràs un usuari més fidel o menys fidel en base també a aquest ètic o valors que et promoguin. No? També és veritat que bueno, surten notícies a la premsa i tal, Facebook, no sé quan, s'ha posat en crisi, no sé quants passwords heu sortit de les xarxes socials que han sigut afectades per aquests afers. Quants d'aquí, després de que Facebook hagi no sé què, hagi sigut interpel·lat a nivell de seguretat, heu sortit d'aquesta xarxa social? Un. Abans. Fins i tot abans. Ningú més. Bueno, teniu Facebook, per dir alguna cosa? Sí. Per tant, sí que és veritat, i hem de fer aquesta reflexió, però no estem madurs, i vaig a col·lació encara amb l'última diapositiva, de prendre decisions en aquest sentit. És a dir, m'estan matxacant a la base de publicitat, m'estan no sé què, tenen el meu patró de comportament, els meus hàbits, però bueno, sopesem el valor que ens està portant respecte a què estem cedint. No? És un tema d'equilibris. I l'altre, les problemàtiques que tenim a l'hora d'implantar això, de madurar. Més o menys ho he anat dient al llarg de la xerrada, però jo crec que és un tema cultural. És un tema cultural. Quan vas a algun departament o vas a exposar iniciatives per innovar, et diuen, vai fins aquí, no tinc temps. Però això és una tònica habitual en qualsevol ajuntament. Jo portava quasi 20 anys a Cambrils, ara estic a Tarragona i el discurs és el mateix. Anem a fondo, no tinc gent. O sigui, el discurs de no tinc gent s'ha d'acabar. Abans del 2007 no hi tornarem. Els recursos s'han d'optimitzar i per tant hi ha una nova forma de gestionar. Vale? Si estem pensant encara a augmentar plantilles, és complicat. Per tant, forma part també d'aquest procés de transformació digital. Hem d'explicar les coses, s'ha de convèncer la gent, se'ls ha d'acompanyar i per tant és a dir, no farem megaprojectes el primer dia. Els pilots també són importants per mostrar quin valor tenen ells a l'hora de gestionar-ho. Perquè si tu vas allà i dius vull muntar el Sentilo per sensoritzar, dius, bon dia. Però si tu fas un mini pilot i els ensenyes què pot obtenir, com pot negociar amb el proveïdor, com pot... Dius, hòstia, doncs ja canvia la cosa. No? Per tant, ens falta explicar, convèncer, val? I demostrar en aquest sentit, a la part interna. L'altre és que a nivell de àmbit d'influència territorial, diguem-ho així, a Tarragona som conscients d'això i nosaltres ens vam agrupar ja fa uns quants anys entre ajuntaments, consells comarcals i diputació, amb el qual estem
treballant sinergies conjuntes de projectes de Smart City i ens trobem amb el que comentava abans, amb escalabilitat d'aquests temes. Hi ha una solució, per exemple, d'aparcaments i mobilitat que van fer Reus i Cambrils, que ara entra a Tarragona i Salou, i per tant és una solució regional de mobilitat en quant a pagar les zones blaves, a recàrrega de vehicles elèctrics, val? Però ens trobem amb això, que fem convenis i convenis i convenis i arriba un punt que diu, bueno, les competències per donar servei a un altre. Ho vols escalar a Diputació, la Diputació et diu, pues no me toca encara, Smart què? En quant competencialment, si voleu, vale? És un candidat formidable per estendre aquestes solucions al territori. Vale? Per tant, estem amb equilibris que costa que anem madurant de forma més accelerada. No? Però és un tema cultural, jurídic, bueno, que també hem de repensar l'administració com ens ho plantegem. Vale? No sé si he respost bé. Bon dia. Ah, bueno, aquí primer. Bon dia, sóc Joan Gavaldà de Cornellà. El company comentava el tema de valors. Jo volia centrar potser en l'organització. L'organització, en principi, en aquest cas, en el teu cas, que expliques de l'àmbit local o potser de la Generalitat o de l'Estat. Parlant de territoris intel·ligents, estem parlant, diguéssim que implica, té actors que són privats, però bàsicament el que està impulsant és l'administració pública, qui té l'interès real de crear més oportunitats pels ciutadans. No? Bàsicament veig aquesta opció d'aprofitar aquestes noves tecnologies, ja no tan noves, les tecnologies que tenim actualment i que vindran per donar més bon servei al ciutadà. Però clar, per altra banda tenim l'organització real que estan en les administracions. Si actualment estem en la fase, o que hauríem de tenir la fase de l'administració electrònica ja implementada, i l'administració electrònica no és només l'aplicació de sistemes i de programari telemàtic per poder fer procediments, sinó que és també un canvi a l'organització interna de l'administració. Si encara estem potser en administracions que estan en una organització clàssica, tradicional, de burocràcia, no han fet el canvi cap a una administració electrònica que comporta aquesta obertura, no? de mires, veig com el passar cap a l'administració intel·ligent, que seria el pas més lògic, no? De fet, ja tenim l'electrònica, anem a la intel·ligent perquè tot això que sigui intern transcendeixi cap al ciutadà. Quines resistències internes, potser ja ho has comentat, però clar, és una motxilla molt gran, veig jo, tota l'organització interna que no està predisposada a fer canvis que fins i tot normativament hauria d'estar, que seria l'administració electrònica, davant d'una administració o d'uns territoris intel·ligents, com has comentat, ho veuen potser fins i tot més llunyà. No? Llavors, com acabem de lligar el pas aquest de conviure amb administracions que són clarament encara tradicionals, amb vies de la transformació cap a l'electrònica i que fins i tot ja comencen a haver-hi administracions que ja estàveu parlant d'administració intel·ligent. No? Com lliguem els tres models, no? que en si la intel·ligent vindria a ser per mi com una... Una conseqüència més, no? De la... Pues ho lliguem amb la diapositiva que et deia abans, que us he ensenyat abans, de les dues mans. No? Al final que hem de ser organitzacions ambidextres i òbviament tenim un repte que és l'administració electrònica. Vale?
Com a tal, l'administració electrònica, que és un tema molt redundant, no? Portem parlant-ne des del 2007, si no abans. I cert que a data d'avui encara no hi ha administracions que estiguin adaptades amb aquest repte. Òbviament és un tema cultural, com deia abans. Al final tot això és cultural. És a dir, tenim unes organitzacions amb un status quo i amb una cultura organitzativa establerta i costa molt trencar-les. I tens dos vies, és a dir, o l'organització es canvia abans, es prepara, es reorganitza i redissenya els processos per després automatitzar-los, etc. Però l'experiència em diu que això és molt costós i molt llarg. Val? O adoptes uns models, en aquest cas és el meu model, on via tecnologia trenques l'organització pel mig, estableixes models oberts i flexibles, és a dir, perdoneu-me l'expressió, però jo els dic, si estàs produint merda, faràs merda electrònica, però l'estaràs fent electrònica. Vale? Sí, és que a veure, clar, no podem esperar a repensar l'organització, a reestructurar-nos, a dir, vale, vinga, va, com farem això? Hòstia, no. Han passat 20 anys, no? I de fet els han passat. Per tant, en aquest cas, la tecnologia és el facilitador nat per innovar o repensar o reorganitzar. Vale? Hi ha moltes tendències que diuen, home, però és que primer són les persones i tal. Jo soc d'opinió que és dir, trenquem l'organització, acompanyem-los, òbviament no se'ls pot deixar sols, s'ha d'explicar, acompanyar, formar, el que convingui, però trenquem l'organització, és a dir, no hi ha altra via. Vale? I això ho he fet ara a 1 de gener. A Tarragona, precisament, doncs no hi havia expedient electrònic, vam dissenyar un model en 6 mesos i vam estar 3 mesos formant, 3 dies a setmana, acompanyant, explicant, i a 1 de gener vam arrencar. I hòstia, tothom està a dins. Vale? Dius, és que la llicència d'obres és una merda, perquè demanen 25 papers. Bé, ja arribarem a l'excel·lència. Però de moment estem produint electrònic, tenim indicadors, tenim dades, podem reportar a l'abans, estem ajudant a prendre decisions més ràpid, quin és l'impacte econòmic que estem generant. Això abans era, no ho sé, anem fent. No? Clar, ara es veuen amb dades que poden prendre decisions i quin és l'impacte i els terminis. Vinga, però ara anem a optimitzar. No? I en paral·lel, òbviament, doncs en l'àmbit de Smart City hi has d'anar avançant o has d'anar ficant mà perquè la societat va avançant. Vale? Sí que arriba un punt en què hi ha la dicotomia o el dubte de dir, hòstia, molt de Smart City i per treure una llicència trigo 9 mesos. És cert. I dius, administració intel·ligent? Home, doncs no gaire. Vale? Cert. I aquí doncs, és on entres amb la transformació dels processos i dir, bueno, va, anem a sentar-nos i ser eficients. Vale? Declaracions responsables, comunicacions prèvies, hi ha altres fórmules que permeten agilitzar això i no demanar papers. Ja, el 39 al 40 ja ens donen, i abans del 2007 ja ens ho deixava clar. Vale? Però no hi ha aquesta maduresa encara com per dir, vale, pues, i les plataformes moltes vegades, perquè al final no demanar papers vol dir interoperar i no tenim un escenari madur i garantit d'interoperar. No? Consorció que en aquest sentit és brutal la feina que està fent, vale? Però l'Estat de moment que fot una patada endavant i diu 2 anys més, és que no està preparada l'infraestructura per tot això. Vale? Per tant, però que deia al principi, anem pel bon camí, però ens falta trencar aquesta cultura, vale? I tindre plataformes i serveis més garantits i consistents. No? Perquè llavors provoca desconfiança, llavors és un peix que es mossega la cua. No tinc confiança, si no demano aquests papers no els puc validar perquè a vegades cau i no sé què i no ho puc. Vale? Per tant, hem de ser conseqüents tots plegats, vale? Però sí que hem de ser disruptors dins de les organitzacions i el que hem trobat ara nosaltres des de la posta en marxa del gener és que la gent s'està reorganitzant, la gent s'està replantejant les coses. Si tu entres en un debat constant de bueno, és que t'has de preparar així i t'has de fer això i tindràs això, bueno, per què? Si encara no ho veuen. Quan ho veuen i ho palpen, diuen, hòstia, però sí, tu ho havies d'informar abans i ho has fet, per tant, diuen, hòstia, doncs tenia raó, doncs endavant. Però clar, hem d'informar i ser conseqüents amb què es trobaran, com es trobaran i anar de la mà de la gent. Vale. No sé si per aquí. Al costat. Jo sóc el Jordi Escolà, sóc de l'Agència per la Qualitat del Sistema de Salut de Catalunya.
som innovadors, però una de les dificultats que tenim són les limitacions pressupostàries. Crec que amb noves tecnologies això és molt important. La primera cosa és que jo crec que com a treballadors públics s'ha de combinar el principi d'innovació amb el de realisme. És a dir, si no tenim diners, s'ha de fer el que es pugui amb els pocs diners que tenim. Perquè de ser realistes... Això ja és innovar, no? Sí, sí, però... com fem el salt digital amb uns recursos limitats. Jo crec que això és bàsic. I tenint en compte també que l'administració no té competència. Competència en el sentit no de poder fer coses, sinó de que no hi ha ningú que faci les coses que fas tu. Per tant, no tens pressió, jo crec que sé, no tens competidors al mercat que t'ho facin. Per tant, aquí és més voluntarista a vegades o d'una obligació legal que no pas que de la realitat del sistema. Després, la qüestió crec que la reixa digital, és a dir, la Smart City pensa molt en tecnologies, en connectivitat i tot això, però hi ha gent que no té accés ni a la informació ni a la tecnologia. Llavors estem passant al món digital, però el món del paper, alguna gent encara el té molt present i és necessari. Perquè aquí... Parlem de ciutadà, eh? Sí, sí, del ciutadà, sí. Smart City no pot oblidar tampoc el món real de certes persones que no tenen accés. Vull dir que es pot ser smart, però també amb món real o amb contacte amb la persona. I finalment jo crec que l'Smart City s'ha de fer una pregunta, o el món Smart s'ha de fer una pregunta, que és on posem el centre? Posem el centre al ciutadà? Posem el centre a l'administració? O posem el centre a la tecnologia? Si tu poses el centre en una d'aquestes tres coses, jo crec que el model canvia, jo crec des del meu punt de vista que el model ha de ser el ciutadà, és a dir, què necessita el ciutadà i per tant i veure totes les realitats que té el ciutadà, és a dir, no només hi ha un ciutadà smart, sinó que hi ha un ciutadà paper, pretendrem, un ciutadà d'un poder adquisitiu important, que té uns interessos, però potser el que ho necessiti més mai tindrà accés ni a aquesta tecnologia, ni sabrà que existeix l'Smart City, per tant, vull dir, de pensar una altra vegada els serveis, no només tecnològics, sinó la transformació del funcionari o del servidor públic més proper, fins i tot més present en certs casos que quan l'administració digital és la desaparició de l'administració, no? És a dir, quan no ho vol, fa moltes coses, tot és automàtic i el funcionari on està? El funcionari en certs casos hauria d'estar al carrer a costat de la persona que necessita. Totalment d'acord amb tu en que el centre de tot això ha de ser el ciutadà, òbviament. O sigui, al final és la nostra finalitat i el nostre servei públic va en satisfer les necessitats dels ciutadans. El que passa és que sí que és veritat que en algun moment he dit que avaluem nosaltres si estem aconseguint o no resultats en base a l'avaluació dels serveis, però que a vegades hi ha serveis que en aquests moments ja no estem cobrint necessitats. Per tant, hem de ser capaços d'analitzar o rebre el pols dels hàbits que estan tenint en si ho estem satisfent o no. És veritat que hi ha ciutadans en paper, però és que ja està regulat això, és a dir, la 39 ja et diu que aquí hi ha una sèrie d'obligats, però és que el ciutadà té tot el dret d'anar a l'Ajuntament o a la Diputació i relacionar-se amb paper, si vol. I això, aquesta part està coberta. Però ens faríem creus, els pares tenen 70 i pico d'anys i van amb el WhatsApp i naveguen per les xarxes socials i no han fet formació. Per tant, també és un escenari de que aquests serveis digitals han de ser fàcils, usables, accessibles, vale? Per tant, hem de trobar un punt d'equilibri de que tot això que estem fent realment aporti valor i sigui fàcil d'utilitzar, vale? El ciutadà és digital des del punt de vista que li satisfà necessitats i és fàcil, o sigui, no hi aniria, vale? I també hem de tenir present que els ciutadans com a persones físiques es relacionen amb l'Ajuntament 2-3 vegades l'any. Les empreses no tan així, però el ciutadà real, jo amb el meu Ajuntament, només me n'entero quan pago l'IBI. Però perquè no necessites l'Ajuntament.
Però per què? Per... Necessiten un contacte contínu. I ja sí. Sé, que evidentment l'assistència social és molt més propera i molt més present. Mm-hmm. Però dic que l'Smart City no ha d'oblidar la realitat de les persones que no. Més ho necessiten i que més desconnectades estaran. Vull dir, que, perquè si no, és a dir, tu estàs fent l'administració només per les persones connectades. Sí, però aquest servei que esteu... No, perdó, i per les persones que ja tenen una suficiència econòmica i una estabilitat econòmica que pretenen estar. Vull dir, no pots desconnectar-te i tampoc no pots ser subsidiador d'aquestes persones, sinó que l'Smart City també ha d'arrastrar aquestes persones a millorar la seva condició de vida, no només subsidiant-les. Estic d'acord, però estem pensant en un servei finalista, val? Però si tu ara et trasllades aquest servei aplicant la filosofia Smart, un servei d'atenció domiciliària el pots prestar des d'una òptica Smart, sí? A nivell de sensorització de necessitats de la persona, que t'avisi, que puguis monitoritzar-la. Per tant, és a dir, no pensem únicament en el ciutadà com a la relació tecnològica que tenim nosaltres, sinó com som capaços nosaltres de millorar-li el servei o la qualitat de vida a través de la tecnologia. No vol dir que sigui ell l'utilitari final de la tecnologia, però sí que aquest procés o aquest servei, si el pensem des de l'òptica que deia abans de com reutilitzem la informació, com la captem, com és allí on apliquem la filosofia Smart. Vale? Per tant, i tenies l'altra pregunta que era la de recursos. Bueno, és una part de la innovació. Al principi també comentava que les estratègies des d'aquest punt de vista de Smart, si les alinees amb totes les agendes digitals i amb el que Europa busca, hi ha fons de finançament. Val? Ara, també hi ha possibilitats, per exemple, no sé l'inversió que teniu amb solucions tecnològiques, però el cloud és un facilitador per no dependre tant de la inversió que puguis arribar a disposar. És un pagament per ús, més serveis o més demanda tinguis, pagaràs més, menys tinguis, pagaràs menys. Per tant, s'adequa a la demanda real, val? I et despreocupes d'un manteniment, una evolució tecnològica de tot el que tinguis. Val? Ara, òbviament, la part contractual, doncs, bueno, hem de tenir present això. Bueno, vull dir, d'instruments n'hi ha, però cal aterrar-los, no? I hola, bon dia. Jo estic a l'àrea TIC del Departament de Territori i en principi, he vingut a la xerrada perquè també m'interessa per temes concrets del departament, doncs el món local, etc. I de vegades amb el tema d'administració digital veig que s'està avançant des de diferents administracions en el mateix sentit, però tinc la sensació de que tots estem inventant la roda. Llavors, et volia preguntar des de la teva experiència, quina és la millor manera de treballar col·laborativament en el sentit de conèixer quines iniciatives estan portant a terme, ja no dintre fins i tot de les administracions de Catalunya, sinó de l'Estat o d'Europa, per poder treballar conjuntament i no treballar, diguéssim, sense conèixer què és el que s'està treballant amb altres organismes? Merci. Sí que és veritat. L'administració electrònica, cadascú ha reinventat. Aquí a Catalunya hem tingut la sort que el Consorci OC va establir una mica el model, val? Una espècie d'arquitectura que va ajudar una mica a aterrar aquest tema, val? I anar una mica tots alineats amb una sèrie de serveis comuns, per tant, la part d'Enotum és comuna a l'administració catalana i a vegades interoperen ells amb la part de l'Estat. Per tant, faciliten molt aquest camí, però sí que és veritat que el model, cada casa ha fet el que ha pogut, bonament ha pogut. I en l'àmbit del Smart City, fruit d'aquesta primera experiència, per això una mica al Camp de Tarragona ens vam agrupar, val, per compartir una mica aquests reptes i per establir sinergies, per dir, escolta, anem tots plegats, compartim i anem una mica amb un model homogeni. Val? Els problemes que té un els pregunta als companys, un potser ho ha resolt, per no intentar fer reinventar la contínuament, i a vegades era més de jo et conec algú, pregunto o com es resol això, sinó que directament ficau sobre la taula, vale? I treballar en projectes comuns. Foros en l'àmbit de Smart City també n'hi ha, hi ha la RECID, la Red Nacional de Ciudades Inteligentes,
on també hi ha tot un conjunt de ciutats que intenten estandarditzar, que intenten... Però, és a dir, foros n'hi han, però normes d'estandardització n'hi han, en tema d'indicadors, en tema de plataforma de ciutat... S'ha fet un treball ja una mica més previ que t'ajuda una mica a encarrelar una mica de forma homogènia totes aquestes solucions. Vale? Quan parlem d'un àmbit més estrictament TIC, a nivell de plataformes, a nivell d'interoperabilitat, per cas ho dèiem abans, si la interoperabilitat en l'àmbit de l'administració electrònica no la tenim madura, doncs imagina't amb això d'aquí. Per tant, sí, hi ha foros, hi ha experiències, però no hi ha, diguéssim, una línia comuna, diguéssim, el model ha de ser aquest, no. A més, és perquè de models també n'hi ha molts, és a dir, la filosofia smart amb pobles petits serà una filosofia diferent i un model diferent, i amb grans ciutats potser tindrà un model més d'eficiència en gestió pública, no? Amb els serveis de residus energètics, perquè és on hi ha la gran partida econòmica que es pot optimitzar, no? Bueno, cada territori o ciutat té el seu model, no? O ha d'esdevenir el seu model. Però sí que és veritat que la part de back-end o de plataformes, doncs hi ha una mica més d'estandardització, homogeneïtzació. Preguntes? Allà al darrere. Hola. Hola. Em dic Meritxell Vargas, soc secretària municipal del món jurídic. I aleshores, bueno, que hi ha algunes coses que has dit que m'han agradat molt, no? Esto no va de procediment ni d'expedients electrònics ni tot això, no? Però jo la sensació que tinc de l'experiència que porto en el món local i tal és que un dels problemes som els propis juristes, no? Diguem-ne, però som un problema perquè tenim un problema, perquè tenim una hiperregulació en matèria bueno, matèries vàries i una dispersió normativa brutal i normes contradictòries amb posterioritat. Jo l'altre dia parlàvem, per exemple, dels habilitats, que ens ha sortit un reglament el 2018 que ens està dient coses surrealistes respecte a l'administració electrònica que està aprovada, la llei 39. La llei 39, de fet, és procediment administratiu que segueix com era en el 92, però introdueix un element que és la plataforma on es produeix el procediment, que passa a ser electrònica. Vull dir, hi ha tota una sèrie d'elements que, clar, jo et volia una mica preguntar, perquè jo al final la sensació que sempre tinc és que aconseguim avançar quan es dona una comunió de disciplines que coincideixen, no? La disciplina tecnològica, la jurídica i l'organitzativa, quan es posen en línia, es veuen projectes d'avenç. No? Mm-hmm. Però amb el tema de les Smart City em queda una mica el dubte, bueno, a part d'aquesta de la visió aquesta, d'aconseguir que aquesta visió de la ciutat sigui una visió que entri dintre l'organització, no? De connectar tot aquest back office i tal amb el que seria el projecte de Smart City. Mm-hmm. Però el dubte que em queda, perquè jo no he entrat en projectes d'aquests encara, no he tingut la sort, és si són projectes que a nivell de l'organització és que són capaços, perquè hi ha una mica la sensació és com que sembla, la gent es pensa que són projectes polítics, no? O sigui, és com la modernitat, ara la modernitat passa ja no per fer expedients electrònics, sinó que ara anem a posar sensors a tot arreu i anem a dir que som una ciutat intel·ligent, no? Jo m'arriba moltes vegades aquesta percepció de la gent de l'administració, de dir, i ara fixa't, ara se ponen a poner sensors per a captar datos que no sirven per anar, perquè com que no sabem ni gestionar les dades bàsiques que ja tenim, com anem a fer això, no? Llavors una miqueta, jo veig claríssim que és un tema imprescindible, perquè si no aconseguirem avançar, però heu sigut capaços de traslladar que la visió no és només un tema polític, sinó que és realment un tema de ciutadania, de necessitat, o sigui, l'organització aconsegueix a veure això o encara està mirant l'expedient electrònic? Perquè jo sé que hi ha impulsos molt importants perquè, bueno, hi ha gent que esteu fent un treball supermago, però no sé si realment esteu aconseguint connectar amb aquest back office de l'organització local. Bueno, forma part d'una mica de l'exercici que deia abans de comunicar, no? Al final, com traslladem el retorn de la inversió, diguem-ho així, d'aquest tipus de projecte. Pues l'escenari inicial és, bàsicament, a part més enllà del pilot, és plasmar una mica les dades que els ajuda a prendre decisions. Òbviament, el tècnic o li facilita la feina o costa molt que t'entri. Vale? O vindrà quan, al moment en què licita un determinat servei, li plantegen uns components tecnològics que diuen, hòstia, ara com ho fem això? Vale? Per tant, sí que és, o vas tu una mica al davant i intentes inculcar això i visualitzar una mica el valor,
o et venen donades. Vale? I amb el ritme que anem, moltes coses venen donades. Vale? A nivell de plataformes, a nivell de sensòrica, o, per tant, o el dubte és, hòstia, s'està acabant el contracte, tenim una plataforma i ara què fem? O sigui, aquest tio no surt. Vale? Clar, llavors, clar, per això no es veu fins que estàs l'any anterior i dius, hòstia, he de publicitar i tot això ho té ell. I ara que si aquest tio no surt, què passarà? No? Costa molt, costa molt. Per això crec jo que en molts casos no s'ha sortit del pilot. Vale? I quan parlava d'escalabilitat parlava en aquest sentit, és a dir, vale, hem fet un pilot de residus, hem fet un pilot d'energia o d'eficiència energètica, però realment el valor es veu quan dius, hòstia, del capítol 2 me baixarà un milió d'euros. I ens diuen, coño, s'obren els ulls. Vale. No veuen tant la part de monitorització, de, ja sé, de la gestió punt a punt, això vindrà després. El primer impacte és què em suposa econòmicament el pressupost fer aquesta estratègia. Vale. Per tant, parlem sempre de rendiment de comptes o de retorn de la inversió perquè realment es vegi atractiu. Si una administració concep un projecte obert i gran de Smart City és perquè hi ha hagut pedagogia i hi ha hagut proves prèvies. Vale? Per Cambrils vam aconseguir elaborar el pla estratègic després de fer uns quants, vam tenir dos urban labs, van vindre privats, van implantar solucions, era la manera de començar a explicar de què anava això, a reportar un indicador intern, val? I llavors va ser quan es va constituir una mica una comissió transversal, val? I fer projectes una mica més amb ganes de transformar elements de ciutat. I es va definir l'estratègia també per anar a Europa a buscar fons. Val? Era una mica, bueno, pilots, intentar vislumbrar el valor per agafar realment una mica el tema en sèrio. A Tarragona, des de la Fundació són autònoms amb la part de promoció, difusió d'espais i d'innovació oberta, no van amb la part de tecnològica, val? I amb la part tecnològica hi va més l'Ajuntament. Per tant, diguéssim que anem, és la figura d'ambidextre, no? És a dir, l'Ajuntament va intentant expedient electrònic tal, i la Fundació va intentant obrir camí amb l'àmbit més de la difusió, conscienciació, espais d'innovació oberta. Val? Per exemple, tota l'obertura de dades que hem fet a la Tarragona, des de l'Ajuntament el que hem fet és preocupar-nos per la tecnologia, el portal, juntament amb l'OC, automatització des d'origen, la gestió del canvi intern, val? Però la part de l'Open Data Lab que hem obert l'ha fet a través de la Fundació i ells s'encarreguen de divulgar, promoure, crear un ecosistema al voltant de les dades, val? Formacions, certificacions de perfils professionals en aquest àmbit. Per tant, bueno, és una forma de la part interna i la part externa, no? D'anar combinant. Però costa, eh? Costa. Sí. Preguntes? Aquí al davant. Hola, sóc l'Albert Harné del Servei Territorial de Trànsit de Barcelona, del Servei Català de Trànsit del Departament d'Interior. M'ocupo de temes d'educació per a la mobilitat segura, és a dir, d'educar perquè no tinguem accidents de trànsit. Llavors, volia preguntar-te en relació al model vostre a Tarragona pel que fa als temes educatius. No tant amb la idea de que ara m'expliquis què és el que busqueu, què és el que mesureu, sinó com ho feu, com busqueu, o sigui, els indicadors de qualitat de l'educació a Tarragona, com això ho monitoritzeu, i si no es pot parlar d'educació perquè és anar molt al detall, en general com monitoritzeu, perquè has parlat molt de monitoritzar. Llavors seria interessant saber com ho feu. No monitoritzem. No, no ho explicaré a ningú. No, està obert. No, a veure, el concepte que jo tenia com a monitorització és aquesta una plataforma que és capaç de rebre el pols de la ciutat, vale? A través de la relació de ciutadà amb els components urbans, mobilitat, etc. Vale? Parlava més de plataforma. Òbviament hi deu haver els indicadors o mesures d'aquest àmbit, però com a solució que ens reporti indicadors, objectius,
de tot aquest àmbit no tenim plataforma. Però bueno, estàs en un bon lloc perquè la mobilitat canvia radicalment. O sigui que... Més preguntes? Sí, jo aprofitaré i faré un parell de preguntes, ja que tinc la potestat d'estar aquí dalt, doncs com a mínim aprofitarem la meva entesa. Hi ha dos sectors o dos elements que crec que un l'has mencionat molt de passada, has dit, si no recordo malament, no tenim a les organitzacions públiques, no hi ha personal públic preparat, format, capacitat, bàsicament perquè el personal públic que s'ha escollit de les administracions s'ha escollit sota uns coneixements o unes, bueno, amb el millor de les sorts, actituds, habilitats i aptituds, però quan es van seleccionant no existia tot això. Llavors, clar, què en fem d'aquest personal públic? Això per una banda, i per l'altra banda, has parlat, ara és més el torn de preguntes, de la ciutadania també, la percepció de la ciutadania, és a dir, més enllà de la moda, allò, el tema polític, és la ciutadania li fa por que ara recollim no més dades, sinó que gestionem més dades, és a dir, la gent quan Facebook o altres xarxes socials li remena les dades, no se'n va, però es preocupa. Si ara l'administració, que sap que tenim moltes dades d'ells, les comencem a remenar, no se'n aniran, bàsicament perquè no poden, poden canviar de municipi, però si el municipi al costat també gestiona dades, no sortirà de les nostres xarxes, diguem, però com fem que no es preocupi? Doncs demostrant-ho, és a dir, en el moment en què nosaltres siguem capaços de prescriure un servei a un ciutadà per les condicions i les dades que tinguem sobre ell, ho agrairà i ho ficarà en valor. És a dir, si jo sóc pare de dues nenes, tinc un nivell de renta X i no sé què, si l'administració fica en valor això i sap que jo sóc un candidat a ser un usuari d'una escola o tinc un ajut que em pot donar sobre uns llibres i jo rebo una carta o una comunicació electrònica informant-me que tinc dret i que tinc a la meva disposició el formulari, diguem-ho així, per demanar aquest servei, i jo dic, accepto, hòstia, no ficarem en valor això? És a dir, ara hem d'estar depenent de l'administració de quan s'obre un procés de subvencions, no sé què, o d'ajudes de llibres, i si arribo tard, merda, ja l'he perdut. No? Mentre que d'altra forma, si t'avança la demanda i me prescrius un servei en base a les dades que tens sobre mi, un xampany i pastes. I això ho farem? Aquest és l'objectiu de tot això. O sigui, al final és ficar en valor, detectar necessitats i prescriure els serveis realment necessaris. Respecte als empleats municipals que tenim a data d'avui, però això és com qualsevol transformació, és a dir, no els podem fotre fora perquè no, és a dir, hi ha un coneixement allà i una experiència, i això s'ha de ficar en valor. El que toca és competenciar, formar, perquè aquests perfils professionals tinguin noves aptituds i habilitats digitals. Al final, d'alguna forma, els processos de selecció també s'han d'adequar a aquest nou paradigma. Requerim noves competències i habilitats i per tant aquests processos de selecció han de ficar en valor aquesta nova cultura digital. Vale? Per tant, va de com aprofitem el talent que tenim a dins i el transformem i el competenciem en nous perfils professionals i com som capaços de treure aquest nou talent amb uns processos de selecció acurats i ajustats a les noves competències i habilitats. Dos preguntes aquí davant, primer. Torno a ser jo. Joan Gavaldà. Ara, en aquest cas, és una pregunta més aprofitament de tecnològic. Ho has comentat una mica, o ho has apuntat una mica abans. És cara als ecosistemes de creació de noves iniciatives empresarials en l'àmbit tecnològic. En els territoris aquests intel·ligents es necessita també molta aportació d'aquests actors privats que puguin aportar aquestes innovacions, no? Aquests nous projectes també de possibles serveis. Llavors, el que volia preguntar és si en el vostre projecte
em sembla que has comentat que ho portava la part de la Fundació, és l'incentivar la creació d'aquest ecosistema local de nova creació, de que nous emprenedors, noves empreses en el sector, en aquest sector tecnològic, puguin començar a aportar nous aplicatius que seran aprofitables per la Smart City, no? Mm-hmm. Llavors, també seria la idea de que no anar a buscar també recursos fora, sinó que la Smart City també afavoreixi aquest nou nicho de creació d'emprenedoria econòmic d'aquest sector, i ja que ha nascut gràcies a l'impuls, en aquest cas territorial, com ho defineixes, no tant local sinó territorial, aprofitar tant de lo que tu mateix has incentivat, no? Si teniu previst aquest marc, no, d'incentivar, i posteriorment de lo que pugui sortir que sigui retornable cap al projecte, no? Sí, per exemple, l'experiència última, amb l'àmbit de l'obertura de dades que comentava abans, s'ha constituït l'Open Data Lab, vale? I el que han fet és definir durant un any unes activitats regulars en base a workshops, val? On hi participa no solament Tarragona, sinó ha vingut en Reus, vindran una empresa, amb explicar experiències d'obertura, i per tant no fiquen en valor només les dades obertes de Tarragona, sinó del territori. Vale? També per el que dèiem abans, de comparar, d'aprofitar sinergies de determinats serveis, i d'aprofitar aquestes dades perquè emprenedors, el mercat, siguin capaços de generar nous productes i serveis. Vale? I a la vegada també de fomentar el canvi cultural. Parlàvem de canvi cultural a dins de l'administració, però és que la ciutadania també necessita aquest canvi de cultural. Sí que té relació amb solucions digitals, però som capaços d'analitzar dades, de creuar dades, és a dir, aquesta cultura vers el tractament de la informació i de les dades també s'ha d'explicar, no? Intentant reduir aquesta escletxa digital. Per tant, és un centre de formació, un centre de difusió, un centre de certificació també per a empleats municipals, i aprofitem l'Open Data Lab per fer aquest canvi cultural també dels empleats, val? I està obert als municipis del Camp de Tarragona. No és un tema circunscrit només a l'Ajuntament o a la ciutat de Tarragona, però sí que va en aquesta línia, no? Per exemple, hi ha hagut altres projectes com solucions de base tecnològica per a persones amb discapacitats. Llavors, via instituts, amb unes impressores 3D i amb unes necessitats d'aquestes persones, els alumnes van dissenyar uns gots i plats que facilitaven el menjar i el beure a aquestes persones, no? Dius, home, és una forma amb filosofia smart de com millores la qualitat de vida, no? Però clar, aquests temes es gestionen via fundació amb un àmbit més territorial i obert, no? Amb agents locals i agents del territori. I l'administració, des del punt de vista de l'estratègia que mostrava abans de l'ETGN 2022, es preocupa una mica més de la part interna, que és de com evoluciona l'administració electrònica, interoperem, com definim ja més plataforma, amb la, diguem-ho així, una mica més de tecnologia que faciliti una mica tot això, no? Ja teniu una relació entre la Fundació i... Sí. De fet, la part d'obertura de dades, doncs, ens vam coordinar perquè ells establissin l'Open Data Lab i nosaltres establíem tota la solució tecnològica i l'automatització de tota la publicació de les dades. No sé si volia preguntar-ho per aquí. Allà, al darrere. Digues, Meritxell. Ho sento, però és que em toca el cor això de quan parlem del personal de l'administració, perquè clar, és que el problema per mi ja no és només el que tenim, sinó com seguim seleccionant.
perquè no s'ha modificat res, o sigui, la normativa és la mateixa. Estem fent procés de selecció, que és terrible. Tenim dos lleis generals de pressupostos de l'Estat que acaben d'obrir una porta bestial per estabilitzar i consolidar i no estem preparats, perquè aquest procés és com... És que la gent que ja està que se pueda quedar una mica, no? És que és terrible, perquè, ojo, és que és molt fort, perquè clar, estem... Llavors m'ha encantat això que explicaves, de que esteu fent... una cosa com, em sembla superintel·ligent, no? De dir, bueno, l'administració, mentre es va posant a l'hora perquè té la marinera, no, pues no ens parem i fem, posem com una altra capa, no? Els que es dediqueu a tecnologia, que feu capes i després les integreu, tot això, posem una altra capa que va avançant, perquè és que si no és impossible. Perquè és que realment, jo sento això i dic, és que la gent que està, hi ha gent amb moltíssim talent i amb moltíssim coneixement que l'únic que necessita és que li obrin les portes de la creativitat, per entendre'ns. Perquè jo que vinc del món jurídic és terrible, no? Perquè com ens seleccionen, com accedim, com se'ns demana que estiguem, que hem de fiscalitzar, no se'ns parla de facilitar. O sigui, és molt tremendo. Llavors, jo penso que per això, jo he fet així perquè dic, no, i els que estan entrant estem igual, perquè no tenim unes eines. Bueno, no sé, jo crec que és tot un canvi molt, molt fort. En tot cas, suposo que vosaltres també esteu tocant la part aquesta estratègica del personal, perquè la gent que està i ahí està, i a més amb ganes de fer-ho bé. Estic convençuda, eh? O sigui, jo quan he treballat en projectes d'aquests, el percentatge de persones que no volen o que estan d'allò de dir no, és molt baix. El que passa que hi ha un esforç brutal d'adaptació, perquè és com tot el que m'han ensenyat i m'han obligat a ser, ara sembla que tinc que ser el contrari d'això, no? Clar, amb unes tensions internes bestials, perquè encima, luego, espera, que els interventors seguim posant objeccions, els no sé què, seguim dient no sé què, no? Clar, és molt complicat, eh? No sé, bueno, jo ho dic en el sentit que jo crec que el problema no és els que estan, els que estan han de poder-se transformar i sobretot serà un marc regulatori que deixi accedir talent que no cal que es quedi viure a l'administració, que aquest és un dels grans problemes, jo crec, també, no? Que fem selecció perquè la gent ens quedem a viure ja a l'administració per sempre, potser només volem estar una estoneta aportant coses i després nos vamos, no? Saps què vull dir? I quins perfils estem seleccionant, també? Quins perfils estem seleccionant? I potser estem seleccionant encara auxiliars administratius, amb tots els aspectes. És que ja no existeix la categoria auxiliar administratiu en l'administració electrònica, clar. És a dir, estem en un escenari en què la intel·ligència artificial, l'analítica de dades, l'automatització o l'actuació administrativa automatitzada serà real, val? I per tant necessitarem perfils en què prenguin decisions o entrenin aquesta intel·ligència artificial o entrenin els sistemes o parametritzin sistemes sota una lògica més de coneixement o tècnic, no? I encara estem seleccionant perfils purament administratius amb la lògica de que és que ens ha de picar l'informe, no? Per tant, aquest també és un repte. I l'altre és que quan realment busquem professionals en aquestes noves competències i habilitats, el sector públic és atractiu per atreure aquest talent? Si surts a fora a preguntar a qualsevol xaval que acabi, tu tenies l'administració pública? Vaja, a no ser que tingui la visió de dir que vaig allà i m'ajubilo ja per sempre, doncs vindrà. Però aquests perfils... aquests nous perfils STEM, no? De científics, matemàtics, tal, primer que costa trobar-los, vindrà l'administració? O canviem o fem atractiu o nos quedem solos? No? O vindrà blockchain i desintermediarà, ja està. Clar, és així, eh? Ara és una mica bèstia dir-ho així, però blockchain pot ficar en jaque la fe pública. No? Per tant, bueno, els bancs, sí, clar. Per tant, estem en un context... Hi ha algun cas que deia, no? Diu, és que solament me queden 10 anys per jubilar. Em diu, coño, 10 anys vaig... En 10 anys ha canviat tot això ja, eh? El ritme que anem. Per tant, ens toca... El futur de tot això és que tot aquest personal, permeteu-me que ho digui així, són usuaris de tecnologia i són usuaris d'aquestes noves tendències. I sembla que entren per la porta a les 8 i diuen, poing, m'ha canviat el cervell. No?
I dir, no, clar, és que l'expedient electrònic, què dius, home? I, conya, però si t'estàs relacionant, estàs amb el WhatsApp, estàs, no? Al final, dius, per què no? Bueno, és un tema de cultures organitzatives, no? De que això s'ha anat canviant i predicant. Més preguntes? No? Bé, doncs, si us sembla, si n'hi ha més preguntes. Jo simplement el que faré és tres coses. Primer, agrair-vos que heu vingut, que heu participat. Gràcies. Crec que és molt més interessant, no és que sigui interessant la ponència, però sobretot l'intercanvi i la relació, la conversa, que per això li donem aquest espai gairebé més gran que la ponència en si mateix, que simplement ens ha d'obrir una mica les idees per poder doncs, després reflexionar i preguntar i conversar. Per tant, gràcies a vosaltres per fer-ho, gràcies a en Pep per venir, per acompanyar-nos avui en aquesta sessió. Jo crec que ha estat molt interessant. D'aquí uns dies trobareu el vídeo, us l'enviarem per correu perquè no hagueu d'estar constantment entrant a la pàgina web. Intentarem ser intel·ligents i ajudar-vos a que no... Talleu algun tros d'aquells que... Sí o no? A que no hagueu de constantment entrar. I anunciar-vos que el 28 de maig hi ha la propera sessió. Intentem també avançar-nos, fer els deures. I pel 28 de maig vindrà una periodista digital, la Carme Pairó. No sé si la coneixeu, és periodista de dades i el que ens intentarà explicar, i així és el que més o menys hem comentat, és una mica, és un títol provisional, encara no és ferm, tot, just aquesta setmana ho hem concretat, la visualització de dades com a eina per a una nova relació amb la ciutadania. És a dir, com fem aquesta presentació de totes aquestes dades, una mica a la banda que tu ara deies al final del màrqueting, com expliquem tot això de les dades a la ciutadania doncs, perquè tinguem una nova relació a la qual doncs, no ens acabem separant, sinó que continuem junts uns quants anys més, però no per obligació, sinó per voluntat. No, podem aprendre molt, perquè també amb la línia de la transparència també podem fer transparència comprensible. Més que... Doncs res, simplement moltes gràcies a totes i tots i moltes gràcies, Pep, per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres.